estic content. El gegant del pi, Sol Solet o El noi de la mare són cançons populars que durant dècades s'han anat transmetent de pares a fills o a les escoles. En tot, a vegades s'obliden les tonades o algunes lletres. Per poder recordar-les, els pares dels nens que van a l'escola Bressol L'Avet de Sant Pere de Torelló van animar les mestres que en gravessin unes quantes. La idea els va agradar i n'han acabat fent un disc compacte amb 52 cançons. Plou i fa sol, les bruixes porten dol. A l'escola Bressol L'Avet de Sant Pere de Torelló, a l'Osona, el dia comença amb música. A la classe del Gall, els nens es treuen la son cantant i ballant tota mena de cançons populars. Les aprenen a l'aula, tot i que ara també les poden escoltar a casa, perquè les mestres han gravat un CD que inclou algunes d'aquestes cançons. Hi ha 52 cançons amb aquest compact. La tria va ser molt difícil perquè, podem cantar més de 100 de cançons aquí, però hem fet una mica un recull d'algunes danses, algunes cançons de Nadal, que potser sí que són les que cantem més. Després de la tria, les mestres van assajar molt i finalment van gravar el CD. La iniciativa ha estat tot un èxit. Ja s'han esgotat les 150 còpies inicials i ara se'n preparen 150 més. Per nosaltres ha estat una experiència molt bona, molt positiva, i també el material que ha sortit és de qualitat i veiem que poden passar unes bones estones els pares i fills. Ara els pares ja poden cantar amb els seus fills les cançons que més els agraden, però encara els falta aprendre les danses. Potser el proper que hauran de fer les mestres serà classes de ball. Aquesta festa hi participo jo també. Està molt bé, està molt bé, està molt bé. Està molt bé, està molt bé, està molt bé. Està molt bé, està molt bé, està molt bé. Aquesta festa hi participo jo també.